Bé, bona tarda a tothom. Benvinguts i benvingudes al Premi Òmnium Passa Examen. També a tots els presents i a tots els que ens seguiu a través de l'streaming. Aquest és un acte que ja té una certa tradició en la qual la novel·la considerada per el jurat triat per Òmnium com la millor novel·la de l'any anterior ve a passar examen, entre cometes, des d'una òptica lingüística aquí a l'Institut d'Estudis Catalans. Primer de tot, donarem la paraula de benvinguda al president de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, el senyor Nicolau Dols. Nicolau, sisplau. Bon dia. De la meva etapa britànica me'n queden unes quantes coses i una de les que en queden és una frase que és un eufemisme quan un no vol dir on va i és I've got to see a man about a dog. I avui, quan m'han dit a casa on vas, dic I've got to see a man about a dog avui, perquè efectivament havia de veure en Sebastià Alsamora, que és el guanyador del Premi Òmnium, perquè avui s'examina i és l'autor d'aquesta magnífica novel·la, Ràbia, amb aquest personatge protagonista o deuterogonista, que és Anna Taylor. Ja sé que he de donar la benvinguda, però jo no em puc estar de llegir un dels paràgrafs que m'ha produït més admiració i més goig i m'ha donat la clau d'interpretació d'aquest llibre. Pàgines 182 i 183. La felicitat salvatge de tenir la certesa d'haver abatut l'enemic, d'haver mort algú de qui l'únic que sabien era que havien rebut l'ordre de matar-lo. Havien traspassat una barrera. Havien fet sang com els cans quan ataquen per primera vegada una guarda d'ovelles o un corral de gallines. I després ja en tenien set. Qui sap si per a tota la vida, qui sap si els quedava molta més vida. Una gran set per a la qual, com en el poema de Vinyoli, es feia un copa dins la qual poguessin veure la sang dels enemics caiguts sota la feixuga duresa de l'obús o la pluja de bales escopides per la metralladora. Una vegada s'ha saltat la barrera, no hi ha ocasió de repensar-s'hi i l'únic que queda és esperar per tornar a matar o per ser mort. D'això parla aquest llibre. Aquest llibre parla d'una cussa i parla del propietari de la cussa, però crec que també parla de tots nosaltres i avui tots nosaltres som aquí per parlar amb el seu autor. Enhorabona, Sebastià, i moltes gràcies a tots per haver vingut. Benvinguts. Moltes gràcies, Nicolau. Després, com salta a la vista, aquest és un acte que conjumina una institució que ens acull, com l'Institut d'Estudis Catalans, que la secció filològica del qual presideix el senyor Nicolau Dols, amb l'Òmnium Cultural, que és una institució del que anomenem societat civil, coneguda bastament per moltes iniciatives, una de les quals en aquests darrers anys per subratllar i donar una importància posterior a la seva sortida en l'àmbit de la novetat editorial a la considerada millor novel·la de l'any. I per això també com a coamfitriona d'aquest acte donem la paraula a la membre de la Junta d'Òmnium Cultural, Marta Garçavall. Marta, sisplau. Bona tarda a tothom. Jo continuo amb el que deia el president. De la meva època d'advocada em va quedar una cosa, que és que sé llegir. Per tant, llegiré. Moltes gràcies, president i membres de la secció filològica de l'Institut d'Estudis Catalans, amics, amigues. Ara fa 6 anys, el 2017, quan la Junta d'Òmnium va proposar-se de crear un guardó que pogués igualar-se a premis potents de la literatura mundial com el Premi Goncourt francès o el Booker anglès, algú podria haver-nos pres per ximples o per excessivament ambiciosos. Però justament aquesta capacitat de pensar en gran és la que no ens podem prendre el luxe de perdre. I creiem que és justament la que ha d'impulsar una literatura i una societat civil com la catalana que no té un estat a favor, un estat que li sumi, sinó més aviat tot el contrari.
Avui, 6 anys després, veiem amb alegria com aquell guardó, el Premi Òmnium a la millor novel·la de l'any, s'ha consolidat. Ha creat una escola, ha creat una marca. I això ens reafirma la nostra manera de fer, que potser hem d'aspirar sempre al màxim. I si pensàvem en gran, calia que fos el guardó més ben dotat econòmicament per a una obra publicada en llengua catalana, 20.000 euros directes per l'autor i 5.000 més per la promoció. També vam visualitzar que fomentés les traduccions i fes créixer el nombre de lectores en català. I vam apostar per crear un guardó obert a totes les editorials amb un jurat independent de recorregut acadèmic o en l'àmbit de la crítica literària i sense interessos editorials. En definitiva, des d'Òmnium vam imaginar un guardó que prestigeix la literatura catalana tant dins com fora de l'àmbit cultural i alhora que donés visibilitat a les grans obres i als grans autors i autores. I d'aquesta manera, mica en mica, anéssim creant un catàleg referent de les millors novel·les escrites en català. Avui passem examen, l'obra de Sebastià Alsamora, però tant La ràbia d'Alsamora com les altres dues finalistes, que com recordeu són El llac de Maria Barbal i Les altures de Sebastià Portell, evidencien la immensa potència i la gran riquesa de la literatura i la cultura catalanes. Sabem que el sector literari és un dels àmbits on el català creix, però també sabem que és un dels pocs on això passa. Hi ha molts espais on la llengua pateix les conseqüències de tenir un estat en contra. Per això des d'Òmnium dediquem la majoria de recursos a projectes concrets que promoguin la llengua i la cultura allà on és més estratègic. La cultura catalana és creativa i ambiciosa com qualsevol altra i allà on disposa d'eines pròpies per desenvolupar-se amb normalitat, allà veiem que el català és competitiu. Per tot plegat, a Òmnium, lluitem des de molts fronts, igual com avui som aquí, gaudint de la millor novel·la de l'any, el cap de setmana anterior vam ser a Sitges, si ho recordeu, projectant el Festival Límbic, amb el qual l'entitat aposta cada any per mostrar el talent de la creació artística contemporània en una població diferent de cada país, del país. I així com lluitem i donem suport, assessorament, també les famílies de Canet per l'escola en català. Demà serem a Cornellà amb la Festa del Sant Bori, que és una festa on participen 2.000 infants i joves. I d'aquí un mes entregarem el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes al Palau de la Música, on hi sou tots convidats. I acabo. Aquella ambició que va fer néixer el Premi Òmnium a la millor novel·la de l'any, volem que sigui el mirall d'aquest talent sense límits de la literatura catalana. Que tinguem una llengua minoritzada no ens ha de fer perdre de vista que les lletres i la cultura catalanes són tan potents i creatives com qualsevol altra llengua i cultura del món. Així doncs, gaudim-ho al màxim. Moltes gràcies. Gràcies. Bé, moltes gràcies, Marta. Jo voldria afegir-me a aquestes paraules recordant que avui és la tercera vegada, tot i que vam intentar començar durant la pandèmia amb en Martí Domínguez, que havia guanyat el Premi Òmnium, i no va ser possible arrencar-ho només amb streaming, però després han passat per aquest examen que avui estem a punt de veure l'Eva Baltasar, en Joan Lluís Lluís i avui en Sebastià Alsamora. I per afegir-me a les paraules que deia ara la Marta Garçavall, si el model era el Premi Booker, penseu que ara fa 2 anys aquí va passar examen Eva Baltasar per Boulder i avui encara no sabem, però està a la shortlist dels possibles vencedors del Premi Booker en la seva traducció a l'anglès. Per tant, Sebastià, això pinta que potser d'aquí un parell d'anys l'examen és dur, però es passa. Per tant, sense més dilació, passem a aquesta primera part de l'acte. L'acte té 2 parts, una primera més breu, en la qual parlem del contingut de la novel·la pròpiament en una conversa que ara mantindrem amb el Sebastià, i posteriorment, en la segona part, amb companyia i col·laboració de Magí Camps i la Mar Massanell, com a membres també de la secció filològica i a la part per ajudar a l'examinant, el seu editor Josep Lluch, hi haurà una mirada més de caire lingüístic. Comencem, doncs, en aquesta conversa, Sebastià, al ring. Molt bé. Benvingut a casa teva.
He de dir que, a diferència d'altres exàmens d'oposició que s'han de repetir, aquest no s'haurà de repetir perquè no l'hem externalitzat, sinó que enguany no només no l'hem externalitzat, sinó que tenim el plaer doble que, per qui no ho conegui, el guanyador, en Sebastià Alsamora, també forma part de la nostra secció. Això no estava previst ni premeditat, però ja que es dona, ho subratllem i, per tant, benvingut a casa teva. Primer de tot, Sebastià, parlem de ràbia ara. En Nicolau Dols ja n'ha fet un tast i és veritat que ja ens ha posat dins una mica d'aquest món, però jo et volia demanar que, més enllà del protagonista de Nat Taylor i del protagonista dels quals també parlarem, et volia demanar, per començar, si la visió del territori, és a dir, de Mallorca, en aquest cas, de la Mallorca turistificada, hi té només un paper d'escenari o hi té un paper central a l'hora de tu concebre la novel·la. Sí, bé, d'entrada volia dir que moltes gràcies a l'Institut d'Estudis Catalans i a Òmnium per aquest examen que fa de bon passar, en principi, i evidentment, el president de la secció filològica, que per les seves paraules, i la Marta Garçavall, i la presidenta de l'Institut, que és aquí. I bé, anant el que em demanaves, a veure, per respondre-ho, t'explico una mica com va néixer la novel·la. Uh-huh. I és que, és a dir, jo venia d'escriure una novel·la anterior, Reis del món, que era el que podem dir una novel·la històrica, que passa en el segle XX. I, de fet, si tirem enrere, les meves novel·les anteriors ho eren totes de històriques o, com a mínim, ubicades en algun moment anterior, segle XIX, segle XX, etcètera, etcètera. Aleshores tenia ganes d'escriure sobre el segle XXI, tenia ganes d'escriure sobre el nostre temps i tenia unes quantes idees inconexes en aquell moment que havia anat aplegant ja mentre escrivia, mentre acabava d'escriure Reis del món, precisament allò que ja vas encadenant un projecte amb un altre. Però encara no tenien forma, no? I va ser a l'estiu del 19 que em va passar a mi el fet que després es converteix, diguem, en el punt central, el punt dramàtic central de la novel·la, que és la mort del gos, la novel·la gossa, enverinat. En aquell moment no vaig fer cap lectura literària d'aquest fet, però temps després, mesos després, durant el confinament, me vaig adonar que si situava això, és a dir, un personatge amb un ca, amb un gos, que moria enverinat enmig d'aquestes notes que jo tenia preses, tot començava a agafar un cert... començava a vertebrar-se, no? Començava a agafar una certa forma narrativa, no? Mm-hmm. Que després se va acabar concretant amb una veu narradora que al mateix temps en primera persona, que al mateix temps és el protagonista i tal. I les notes que jo havia pres tenien a veure, i anant a la pregunta, amb aquest món turistificat, massificat, degradat, i ja no només pel turisme en si, sinó pels llocs turístics com a un lloc on és molt visible, molt palpable un fet o una sèrie de fets, no? La manera com s'esborra la memòria del que han estat aquests llocs turistificats abans del moment present, la degradació del territori i la degradació de la convivència entre les persones. Una mica aquest era el... aquest era el còctel el a partir còctel. Del qual venia, no? I després el que vaig acabar decidint era que, evidentment, estic parlant de Mallorca i sempre partim de realitats que coneixem i jo partia aquí
d'una localitat que és Serenal, que jo la conec de tota la vida, perquè de fet la meitat de Serenal, que és una localitat turística, forma part del terme municipal del meu poble, de Llucmajor. Sí. I l'altra meitat és de Palma, no? És la platja de Palma, que també li diuen. És un d'aquells llocs massacrats pel turisme, però no vaig posar el nom de Mallorca ni el topònim de Serenal, i vaig optar per un topònim genèric, fictici, que és Bellavista, que és com un genèric de lloc turístic, és a dir, pot ser Bellavista, pot ser un bar, pot ser un hotel, pot ser... Un mirador, sí, pot ser qualsevol cosa, amb la idea de que aquest fenomen, aquesta turistificació massiva, evidentment en una illa encara es veu d'una forma més exagerada, però afecta tota la zona mediterrània. Jo crec que, no és que ho cregui, és a dir, és visible i comprovable que dins el repartiment geoeconòmic en què vivim, tal com està organitzat a Europa, a la Mediterrània ens toca aquest paper de lloc d'esbarjo i, per tant, de lloc condemnat, diguéssim, a unes formes de vida molt concretes. La manera que trobes de mostrar-nos aquesta bella vista que és Mallorca és amb el teu protagonista, aquesta veu que passeja, na Taylor, que entenc que el teu gos es deia d'una altra manera, també. Igual com Bellavista no és Mallorca, na Taylor no era el nom del teu ca. No, vaja, no. Com es deia el teu ca? El meu cas deia Cooper. Cooper. I... Com Gary. I aleshores... Sí. Com Gary Cooper. Sí, sí, pel Gary Cooper. I Taylor? I Taylor, clar, vaig pensar que hi havia que cercar un referent del Hollywood clàssic i ja que li fa un canvi de sexe, vaig pensar en la Liz Taylor. Liz Taylor. Però a la novel·la hi ha algú que li pregunten al personatge si és la Taylor Swift i ell diu que no sap qui és. No sap qui és la Taylor Swift. My Taylor is rich. Rich, exacte. Sí, sí. En tot cas, jo el que et volia demanar és quan trobes aquesta manera que és magnífica de mostrar un espai degradat com és passejar a poc a poc, amb un gos que figura que és un moment d'observació, gairebé és una manera per fer d'espia, no? Surto a passejar el gos. Això ja és des del principi, quan escrius, que trobes aquesta manera de retratar? Sí, és el que comentava abans, no? Que de sobte pensar en aquest duet home-gos fa que tot agafés sentit, no? I m'anava perfecte per fer aquesta novel·la, aquest relat itinerant, no? Que és això, és a dir, a més aquesta forma d'itineració de quan passejam un gos, els qui ho hagueu fet, ho sabreu, que és una experiència molt curiosa, perquè tu mires i ets vist d'una manera concreta, no? És a dir, aquest passeig a un gos no és el mateix que aquest va caminant sol, és diferent. És a dir, i és com, bé, d'acord, és a dir, tu ja tens una coartada per ocupar el teu lloc a l'espai públic, diguéssim, que és anar amb l'animal, també tens una sèrie de deures que acceptes tàcitament, no? Passejar, netejar el cabrut. Netejar la brutícia, procurar que l'animal no se descontroli, que no faci cap malvestat, etcètera, etcètera. Però a la vegada això te dona un ritme, te dona un espai al teu voltant des del qual vas mirant, no? I jo crec que inevitablement acabes comentant el que veus en l'animal, no? I li vas dient, mira, això i allò i tal, i els cans escolten, a més, són un animal que escolta i que amb atenció, i aleshores se forma aquest tàndem deambulant, que és el gos i el seu amo, i m'anava molt bé, perquè de totes les coses que és una novel·la és una suma d'elements,
personatges, hi ha argument, trames, subtrames, escenaris, en fi, tot el que vulguem. Però aquesta, sobretot, és això, és una veu que xerra, no calla en cap moment. És a dir, i el trobam en un moment de la seva vida i el deixam en un altre moment. És una novel·la que comença allò que se'n diu in medias res i acaba amb un final obert. I ell, bàsicament, el que fa és explicar-nos durant tres dies i mig què passa a la seva vida i què se troba i què té al davant. Entre les coses que es troba, i també et demanaré si és intencional, són altres animals. M'explico. D'una banda, les relacions socials que estableix, les poques, perquè és una veu bastant solitària, a banda de parlar amb el seu gos, és amb algun altre propietària de gos. Diguem, això socialitza. Però d'una altra banda també troba un pastor, que m'agradaria que m'expliquessis quina funció té, perquè és molt detonant, no?, en aquell espai. I deixem pel final l'altra mena de bèsties que troba, que són bèsties de dues bípedes, diguem, no? Sí. Comencem per la socialització, diguem. Aquesta relació, també hi ha com una relació, però és una relació, no en podríem dir d'amor, però sí d'aproximació des de la solitud, no? No hi ha molta solitud en aquesta veu? N'hi ha molta. És un dels temes que la novel·la vol plantejar. És a dir, jo crec que al llarg d'una vida humana necessàriament tenim alguna experiència de la solitud, no? Hi ha, en fi, tot allò que ara en diuen tipus de solituds, la solitud acompanyada, la solitud volguda, la no volguda. Aquest és un que viu en una espècie de solitud dins les masses, perquè és això, un lloc massificat, i és una solitud acceptada i no militant, és a dir, és un solitari però no és un misantrop, no defuig el contacte amb els altres, al contrari. Tampoc el cerca desesperadament, però quan es produeix l'accepta bé. I de vegades amb algun punt d'interès romàntic, per dir-ho així, però només amb un apunt. Un apunt. És un personatge que a mi m'agrada dir que ha anat tirant unes quantes tovalloles. No, no totes, però el que m'agrada d'ell, perquè de vegades m'han preguntat si sóc jo. Si és alter ego, si és un alter ego clàssic, sí. I no, és a dir, té coses, tenim coses en comú, que a més els hi vaig posar expressament, però després té actituds, comportaments, reaccions que difícilment serien meves i que en canvi m'agraden. A mi el que té és que me cau bé, el tio, és a dir, generalment, no? I aleshores, bé, ell el que té per mi de principal és que sí que viu d'aquesta manera solitària, s'entén que més aviat precària, sense cap, com a mínim dins una austeritat molt pelada. De fet, ell viu en un entorn en el qual la gent lloga, diguem, la gent va de lleure i ell és allà on viu. I ell està llogant, ell viu de lloguer en una casa d'aquestes adossades, que ell mateix diu, si m'haguessin dit que viuria en un lloc així, no m'hauria cregut. Però això que ho accepta, com altres coses, no? Intenta estar d'acord en la seva circumstància i no és un amargat, això és el que anava a dir, no és un ressentit. En fi, és com, bé, d'acord, ha passat el que ha passat, hem viscut el que hem viscut i ara som aquí, aquesta gossa i jo. A veure-les venir. Sí, una mica sí, i la gossa li serveix per ordenar-se, no? Per ordenar el seu dia a dia. És una rutina que ha establert molt en funció de l'animal. És a dir, fan dues passejades, una al matí, una altra al capvespre. Al matí van per uns llocs i troben una gent, i al capvespre van per la primera línia i s'aturen en un bar, que és on fa més vida social, perquè allà se troba amb un grupet de gent que són els parroquians d'aquest bar, que són una mica particulars també. No arriben a ser
allò que se'n diu amics, però són una colla de, en fi, de companys de bar. En un d'aquests camins, però, hi ha aquest punt que abans jo subratllava interessant, que és el pastor. Sí. El pastor que representa un món que és previ a tota aquesta invasió gens subtil de la turistificació i que és detonant que se'l trobi, perquè clar, li parla d'una cosa que ja no existeix. No? Com va sorgir aquest pastor i quina funció hi té? El pastor existeix, com molt dels personatges i escenaris de la novel·la. Jo he dit de vegades que és una novel·la feta en materials de proximitat. No? I a més també en contraposició amb l'anterior, Reis del Món. Reis del Món passava una cosa que, com a propi de tota novel·la històrica, va dur una certa feina de documentació, de recerca i documentació, tu ho saps bé, la dona pintada. I després passa una cosa, que és que te valoren la recerca i la documentació. És que s'ha documentat molt. Bé, gràcies, però aquesta no, això no fa que una novel·la sigui més bona, sigui bona o dolenta. És a dir, això és una feina de historiogràfica i que en una novel·la d'unes certes característiques és necessària, imprescindible. Però... Per qui no conegui Reis del Món, és una novel·la que hi ha dues figures capdals en el món mallorquí, dos prohoms, com en Mascaró, l'orientalista Joan Mascaró, i Joan Marc, exacte, el de la banca Marc, diguem. Sí, per tant... i m'hi vaig enganxar amb els dos personatges i m'hi vaig donava estar estona. Donava molt de sí. Però després sí que em va fer gràcia, no era el propòsit principal, però fer una novel·la sense cap documentació ni una, és a dir, a partir d'observacions directes en fi, d'això que dèiem abans, del meu món i del meu entorn. Aleshores... El pastor és directe. El pastor forma part d'això, perquè sí, jo, vaja, a mi m'agrada anar a caminar, faig una ruta de caminar als matins i tal, i me trobo aquest pastor. Jo el que sí faig és posar, evidentment, els elements allà on m'interessa posar-los, però és aquest fet, és a dir, algú que fa 60 anys que pastura les ovelles allà mateix en un entorn que ha canviat per complet, però que encara té l'espai necessari perquè les ovelles tinguin la seva pastura i tal. Ara, a prop hi ha un centre comercial, hi ha un aeroport monstruós, hi ha tot el que tu, una autopista, però bé, les ovelles ja encara en tenen prou per moure's i pasturar, i el pastor, ja està. Els veu venir... Segueix en lo seu, la resta. I això remeta una característica molt pròpia d'aquests llocs turistificats, no? Que és que generalment tens un nucli urbà molt dens, molt atapeït, que és on se concentra tota la massa humana i tota l'oferta turística i complementària, com en solen dir, bars, discoteques i altres. I després, quan surts d'aquest nucli urbà, trobes un entorn que havia estat rural i que ara és això que en el Google Maps apareix com a disseminats, que és una paraula que també... Un eufemisme meravellós. La trobo... brutal, no? El disseminat número 15. No? On viu vostè? El disseminat número 15. Exacte, sí, sí. I allà pots trobar de tot, no? És a dir, a la novel·la surt una pedrera que, a més, enverina les aigües de l'aquífer de per allà. Jo què sé, te trobes xalets, una explosió incontrolada de construccions de segones residències fetes de qualsevol manera... trobes centres comercials, trobes una autopista que ho parteix tot per la meitat, trobes aquest aeroport i te pot trobar vestigis de la vida rural, pots trobar algú que encara sembra, algú que encara té arbres fruitals o un pastor que pastura les ovelles. No? I després encara,
per davall de tot això, trobar-te, per exemple, un polvorí de la Guerra Civil que està allà i que ningú en fa cas i que, de fet, ningú sap que hi és. Ho sap el pastor perquè fa 60 anys que va per allà i diu, això d'aquí és això, és una cosa de la Guerra Civil que disparaven en els avions que passaven i tal. Clar, és aquesta idea que dels llocs sense memòria, no? I que van justaposant o superposant realitats, no? Una mica per capes geològiques gairebé, no? I a mi això, no sé, me sembla molt, molt interessant. En el cas de tot aquest retrat, que ve per aquesta mirada que en cap cas és tràgica ni amargada, com molt bé deies, sinó que constata uns fets, en algun cas, desoladors i en altres casos més curiosos o interessants, hi ha, i aquí jo crec que és l'últim tema que tocaríem des de per aquesta part de l'examen, diguem, de la part literària. Hi ha un tema també que m'interessaria que ens il·lustressis com te'l vaig plantejar, que és el tractament de la violència. Hi ha una violència implícita, una violència gairebé, una violació paisatgística del turisme, però això seria molt abstracte, però en la novel·la hi ha una violència física concreta, hi ha un crim, desvelem que mor la pobra Taylor, enverinada, com molt bé has dit, no? Però també està, diguem, això no provoca una reacció d'ira per part de la veu, del narrador. Com et vas plantejar acostar-te a aquesta violència i quin paper hi havia de tenir la mort d'un ésser viu, que és el K? Ho dius molt bé, és una violència ambiental, per dir-ho així, que gairebé és com si estigués suspès a l'aire i en algun moment es concreta amb un cop que cau al damunt, no? I aquest cop es pot produir de moltes maneres. De vegades és una simple topada pel carrer amb algú que té males maneres. Altres vegades pot ser un veí, hi ha un veí extremadament desagradable, i ara que d'extremadament i molt clarament d'extrema dreta, que li fa la vida bastant impossible en el personatge. Jo, una cosa que li deia en Josep Lluc quan estava acabada la novel·la, em feia la broma, justament parlant de premis, ens donaran un premi per a les metàfores més òbvies. Perquè clar, hi ha això, és a dir, ell viu en una casa adossada i en la casa de la dreta hi viu un tio, això, molt desagradable, molt agressiu, que és un maltractador, que maltracta la dona, maltracta els fills... I que vocifera, diguem, que és una variant del verb vociferar. Sí, senyor, vocifera tota l'estona. Molt agressiu i molt desagradable. I a la casa de l'esquerra viu un tio que no diu mai res, i no se sap ni on va, ni d'on ve, ni què fa, ni què no fa, ni de què serveix, és com inquietant, però no fa res. No? Bé, són petites violències, petites o ja bastant notables, fins que passam a d'altres violències més directes i més greus, com és matar un animal gratuïtament, o fins i tot matar una persona gratuïtament, perquè això també surt a la novel·la. No? I en fi, el que per mi és una forma d'expressió d'aquesta degradació que dèiem abans, ja de la convivència, del mateix fet d'estar els uns amb els altres. No? I que té a veure també amb una pèrdua del valor o del respecte cap als altres. No? I segurament amb uns egos inflats, atrofiats, hiperventilats,
que no deixen espai per res més que per entrar en col·lisió amb el, en tot allò en què topen. No? Molt bé, jo crec que recollint la... diria que recollint la sensació general, diria que has passat amb bona nota la sí, primera part d'aquest examen, un examen oral, com pots veure, sí, perquè veig, des de que hi ha això de la intel·ligència artificial, ja els exàmens han de ser orals, si no, no pot ser, i per tant passaríem a la segona fase, diguem, d'aquest acte, per la qual cosa sol·licito a la teva dreta, però per ajudar-te, com el comodí del públic, diguem, el teu editor, en Josep Lluch, i aquí en el centre agafarà els comandaments el meu company, el nostre company Magí Camps, acompanyat al flanc esquerre per la Mar Massanell, i passaràs els temes, diguem, de llengua. Molt fins ara jo era el profe de l'ITE i ara venen els de llengua. Sí, eh? Sí, el polibó i el polibó. El polibó i el polibó. Jo era el bo, ara ja veuràs. Molt bé, doncs vinga. Bé, doncs passem a la segona part. Molt bé. Estàs còmode? Sí, molt bé, sí, sí. Un moment. Doncs ara espera't. Sí, ara, hem dit el polibó. Sí, hem dit el polibó, el polidolent, però aquí ve el poli mig bo i aquí ve la poli dolenta. Superdolenta, ja, ja. Amb un somriure, com veia sempre. Amb un somriure, això mateix. Bé, heu parlat de les metàfores, heu parlat de coses molt boniques que surten en aquest llibre que sembla que no passi res, que aquest protagonista, aquest narrador que passeja un gos i està, i no està, ni molt menys. Fas unes metàfores, tu dius que són molt òbvies, però són molt punyents. Compares, per exemple... No costen de xifrar, és a què me referia. Però aquesta bateria antiaèria, allò que hi ha allà, aquell búnquer, i llavors compares els avions que llançaven bombes a la Guerra Civil amb els avions que porten els turistes. Ara interpreta això com vulguis, no? Si llavors llançaven bombes i ara llancen turistes, doncs... Més doncs, o menys. Doncs déu-n'hi-do. Doncs déu-n'hi-do. I del pastor arquetip que t'has resistit aquí, aquesta pregunta... Te la sabies, però no la volies contestar. Eh? El Màrius te l'ha hagut de formular unes quantes vegades. Dic que és un arquetip perquè tu mateix... El pastor, sí, diu... li diu el narrador li diu... El pastor li diu, no passi ànsia, són mascles i la seva... No, perdó, això ho diu el pastor. No passi ànsia, són mascles i la seva és femella, va dir una veu d'home. El pastor era un home menut i prim, la gorra al cap i el puret a la boca, com si volgués representar un arquetip. Eh? Era un arquetip. Ué, però és que el de debò ho és així. És a dir, aquest sí que és una descripció del natural i amb una arracada, fins i tot. Ah. O sigui, ja li acaba d'anar un toc així... De modernó. Com modern, però és així, el puret, la gorra, tot, i és tot allà. Sí, sí. I llavors a la pàgina següent... un cop us heu presentat el narrador i el pastor, es presenten els gossos, no? Les curses, sí, sí. Gossos, cans... el narrador diu, m'has fet passar ànsia, Taylor, vaig dir. Em va divertir que els gossos del pastor es diguessin Pau i Miquel. I li ho vaig comentar. La seva cursa també té nom de persona, no? Va dir el pastor. És a dir, Taylor també és un nom de persona. Per tant, tots aquests gossos, en anglès o en català, van acabar tenint tots noms de persona. Hi ha altres moments en què apareix una mica el membre de la secció filològica, perquè fas una dissertació sobre el veterinari, que abans tot eren manescals i ara tots són... I a més, és a dir, ara tothom en diu veterinaris, dels veterinaris, però quan jo era infant recordo que molta gent els anomenava manescals. No fa tants anys d'això, però em fa l'efecte que ningú ja no els diu manescals. Diria que tothom els diu veterinaris i veterinàries, clar. Quan els anomenaven manescals, la manescala només podia ser la muller del manescal. Potser sí que fa un munt d'anys d'això que dic. Al cap i a la fi, la meva infantesa pertany al segle passat. Això és una cosa que li preocupa al personatge. Que veu que es fa vell. Que es fa vell. I, després... I ho va dient, de tant en tant. I després segueix fent servir manescal en altres moments, quan en Rubí, penso que es diu el manescal, Rubí. Oi? Doncs, i després també fas un altre moment, te'n vas a la branca etimològica,
perquè no ens estem. Apareix el part de la porciúncula, que si no saps què és, més aviat sembla un insult, i diu, els pins alliberen una gran quantitat d'oxigen i això fa que em trobés millor només de posar un peu dins la porciúncula. Sempre havia trobat enigmàtic aquest topònim, de nen perquè no sabia què significava, i el trobava un mot amb una sonoritat curiosa, que jo associava arbitràriament amb la penicilina. I d'adult, perquè ja sabia que el sufix ula, en llatí, indica diminutiu, i per tant, porciúncula no volia dir altra cosa que una porció petita. I això, tu ja eres membre, és a dir, no feies... No, no estaves mostrant el teu... No estic segur de si ja era membre pròpiament, però estava a punt de ser-ho. Suposo que intentava fer punts. Feies punts per entrar al... Molt bé. I després també, al llarg de tot el llibre, aquest protagonista, que vulguis que no, quan el llegeixes pensa en tu, sé que no ets tu, però sí que hi té algunes coses, no? Parla sobre... El llibre també és un manual de com escriure. Tots els grans autors acaben fent un manual de com s'ha d'escriure. El nostre company en Cabré també l'ha fet, el Jaume Cabré, i altres, no?, de l'abast internacional. Però tu vas deixant píndoles, Hi ha un moment que compares el Matapa Parres d'Anna Taylor amb esporgar els textos. Hi ha un altre moment que surt el nostre benvolgut amic, però mai prou admirat, Vargas Llosa, i després de parlar-ne, etcètera, etcètera, l'acabes anomenant mamarratxo. Sí, una paraula és bonica. Maca, Doncs sí. L'hem tret del diccionari. Vaja. L'hem eliminada perquè, bé, no us feia servir, però veig que tu sí que... Jo sí, ho vaig deixar aquí. I en acabat, a la pàgina 172, expliques què és un escriptor. Diu, un escriptor és algú que deu posseir l'habilitat de fer pensar els altres, o almenys d'entretenir-los, o totes dues alhora. Malauradament, jo no tenia cap de les dues coses. Estava desproveït de talent. Això era tot i ho havia d'admetre. És cert que llegia publicats textos tan mediocres com els meus o encara més i tot, però d'aquests jo no me'n podia fer responsable. He tingut aquesta intenció de retratar un personatge que ha descobert que no és un bon escriptor. No? Sí, és així. Sí, jo crec que a tots els escriptors aquesta sospita... o de vegades certesa, ens acompanya sempre. De dir, bé, escolta, en realitat, tu què hi aportes a tot això? Perquè la literatura ja existeix i existiria perfectíssimament sense la teva això, preuada aportació. Per tant, aquest és un personatge que, abans ho he dit, això de tirar tovalloles, una que ha tirat és l'escriptura literària, no? És a dir, però tampoc em fa un drama. Diu, bé, ja està, és a dir, no sóc un escriptor talentós, plego i me'n vaig a casa a treure paparres a la gossa. És a dir, és una... Crec que... És un moment que a mi no m'ha arribat, però que no l'he descartat mai. És a dir, això pot certament passar, i si passa, doncs... A mi em guanyen el fet que escriure m'agrada. És a dir, és tan primari com això, m'agrada. I a més, em dona l'ocasió de cada vegada obtenir un resultat que no sé si és millor, però és diferent, és una mica diferent, és una mica diferent ràbia de les coses que havia fet abans, és una mica... i això a mi me fa continuar. No? Però aquesta sospita de que en realitat si ho deixes estar no passa res, de que si no t'hi haguessis posat tampoc no hauria passat res, està allà. Fora d'examen, entenc que Sebastià Alsamora seguirà escrivint.
Sí, sí, sí. I Ràbia és un bolet, és una illa, i tornaràs a aquest tipus d'altres novel·les que havies fet, o perquè és una novel·la que encara que no siguis tu, no deixa de ser molt reflexiva, molt personal, molt... Jo crec que en realitat totes les novel·les, és a dir, canvia canvien els elements, diguem-ne, estants, però per dins hi ha molt de fils que les connecten, no? Però vaja, és a dir, abans ho he dit, és una novel·la que ràbia que passa en els nostres dies, a diferència de les novel·les anteriors, i ara estic treballant amb una que, de fet, no continua pel camí de ràbia perquè se situa en el segle XIX. O sigui, però sí que té elements, com acabes de dir, introspectius, reflexius, etcètera, etcètera, que jo crec que fa que estiguin, segurament estaran bastant a prop. Connectades, molt sí. Bé. També va l'edat, suposo, això, no? Jo suposo que sí, sospito. Que... Tornem a l'examen, va, que això era una... Com en diuen aquelles excursions? Una facultativa, eh? Ah, d'acord, sí, sí. Bé, fixa't que el nostre president, en Nicolau Dolç, ha dit cussa, quan s'ha referit a Taylor. Tu en el llibre parles de cans, parles de gossos, també parles de cusses, amb diferents registres, quan sí. Hi ha diàleg, quan hi ha narrador, etc etc. Passem ara a l'examen més dialectològic, atès que tu ets mallorquí, fas una novel·la on, evidentment, els trets mallorquins hi són absolutament presents des del principi fins al final, però no deixem de ser una llengua amb uns dialectes molt marcats, no? Amb tres grans dialectes, i per veure com et mous tu en tot això, i aquí en Josep Lluc també hi pot dir la seva, ara passo al poli dolent les preguntes. O dolenta, o dolenta. Jo ja no sé si començar, perquè si ja començo sent la dolenta... No és cert. Tenia preparades 6 preguntes, 3 sí. De més generals i 3 de, que lliguen més amb formes lingüístiques concretes que surten a la novel·la, que per cert m'ha agradat moltíssim, ja t'ho he dit a dies, moltes gràcies per haver-la escrit, perquè m'ha agradat molt de llegir-la. La primera pregunta, aquesta més general. Quines diferències hi ha pel que fa al tractament de la llengua entre publicar una obra de creació literària en una editorial de Catalunya, en una editorial del Principat, com aquesta, no? Com Ràbia, que és publicat a Proa, o publicar-la en una editorial mallorquina, com és el cas del llibre de contes de darrer que has tret, el S'accepten encàrrecs, que és publicat a Anciola? A veure, la diferència principal és el tracte amb els correctors que tenen, com per altra banda, tots o totes, perquè sempre parlem de dones, a Ràbia també va intervenir un corrector, però vaja. Diguéssim que cadascú té tendència, si són parlants del central o són correctores mallorquines, tenen tendència a estirar cap a casa, ja estàs. I aleshores, tu, aquesta és una qüestió que t'has de veure, que d'alguna manera te l'acabes plantejant. Primer, al començament de publicar llibres, t'ho planteges d'una manera més intuïtiva, almenys en el meu cas vas així, però arriba un altre moment que has de prendre decisions sobre aquesta qüestió. I, per exemple, a mi, és a dir, la meva idea és construir un model de llengua que sigui un estàndard flexible on els dialectalismes de tot tipus hi tinguin una cabuda natural, i no només els dialectalismes mallorquins, sinó que a mi m'agrada sempre a partir de la idea de que la llengua és tota meva o és tota nostra, i si en un moment donat em ve de gust escriure espill, doncs també ho escriuré, encara que no, que sigui una paraula que no faci servir en el meu dia a dia. Però, dit això, és a dir, hi ha una sèrie d'elements molt característics del balear que cadascú pren decisions sobre ells, no? Sobretot, per exemple, la primera persona
de l'indicatiu, tant del singular com del plural, és a dir, no sé, jo cant o nosaltres cantam, l'escrius així o l'escrius en central. Jo he acabat fent servir les formes del central, en concret amb aquest o l'imperfet de subjuntiu, que cantessin, cantassin, entenent que com l'article salat són marques molt característiques del balear, però que precisament com que són molt marcades, en general no m'interessa posar-les enmig del relat. Pot ser que segons quin tipus de relat sí, perquè vulgui que els personatges s'expressin en balear. I amb això no vull dir que el dialecte me serveixi per contar històries més, no sé com dir-ho, costumistes, no me referien a això. I jo, per posar un exemple, en aquest cas del castellà, en un dialecte pots escriure el Pedro Páramo, per exemple, no? que està escrit en el parlar, o en un parlar, no? En el parlar mexicà. Però sí que crec que és bo que construeixis un model en què, bé, ja ho he dit abans, és a dir, tinguis un estàndard que respongui allò que jo crec que és la llengua literària que tenim tots a la nostra disposició i que a la vegada incorpori els dialectalismes que tu te puguin ser útils. No sé si amb això... Sí. Però volia dir que no està en una qüestió de que l'editorial estigui en un lloc o en un altre, sinó de que has d'anar de mica en mica agafant uns criteris. A propòsit d'això que deies, que a vegades podies fer servir espill encara que no fos la teva forma, una de les coses que em va cridar l'atenció del llibre és que surt una expressió, em sembla que és "per avall no hi ha sostre", sí, que jo la identificava com a valenciana, sí, no pas com a mallorquina, i em penso que certament... És valenciana. Que, de fet, els valencians no solen dir un castellanisme o una castellanada que és "per avall no hi ha techo". No hi ha techo. I que m'agrada molt, és a dir, perquè és una, a més és una veritat, vaja, jo dic incontestable. Cap a dalt sí, sol haver-hi un sostre, però cap a baix li pots anar fotent i no. I sí, l'he fet servir aquí, perquè ja dic, és a dir, no, el meu interès aquí no és reproduir la parla d'un mallorquí, sinó una altra cosa, no? I per tant, fer servir una llengua literària, que és una convenció, és un artifici, al cap i a la fi, que construeix el propi escriptor. Molt bé. Has esmentat els correctors, i la segona pregunta que havia pensat de fer-te era justament sobre els correctors. Sí. Sobre com és la relació entre els correctors, especialment els d'una editorial situada al Principat, i un creador que és de Llucmajor, és d'un poble de Mallorca, i per tant pot tenir alguna certa tensió a l'hora de poder incloure o no determinades formes que ell pugui veure amb uns ulls i els correctors amb uns altres. Sí, però vaja, la meva relació és de debò, de devoció i agraïment atents. És a dir, és extremadament útil i beneficiós per qualsevol escriptor, crec, que altres ulls, i a més ulls altament qualificats, es mirin els seus textos i li facin notar. De vegades poden ser diferències de criteri, però altres vegades són simples errors, purs i simples, que els cometem per molt escriptors i molt filòlegs i molt membres de la secció filològica que siguem, podem, no estem lliures d'errors ni molt menys. I després, sí, de vegades hi ha diferències de criteri o curiositats. Els correctors del Principat, de vegades, això, te pregunten, això és
Això ho dieu a Mallorca i resulta que no, que és una expressió que ha estat d'una altra banda, no? Jo què sé, i l'experiència que he tingut ara publicant en Venciola és que la correctora m'ha de... Ah, doncs això a casa meva ho dèiem d'aquesta manera, però són curiositats, no? És a dir, són diàlegs que jo crec que són de vegades divertits, de vegades sorprenents i sempre, en tot cas, són per bé, no? Difícilment m'he trobat jo amb aquella figura del corrector o la correctora beligerant que renya i d'alguna manera castra els textos. No, jo crec que això no. O els deforma... Deixem que parli en Josep Lluch ara. Sí, senyor. Sobre aquest aspecte. M'interessava molt el que deia el Sebastià. A veure, jo diria ara, dient el que ell no gosa dir, suposo, però el Sebastià Hores d'ara té una llengua ja molt segura. Crec que ha anat publicant diverses novel·les i, per tant, jo crec que els correctors poc tenen a dir, naturalment, que proposen evitar una reiteració de la qual que ell no ha detectat, o un ús estrany d'una locució, posem per cas, o potser una frase obscura, involuntàriament obscura, però té una llengua molt segura, a part que jo diria que també la seva trajectòria prèvia com a poeta, prèvia, i de fet són trajectòries paral·leles, però jo crec que el fa ser molt conscient del llenguatge, del valor expressiu de cada paraula, fins i tot de la musicalitat de la frase, i per tant jo crec que pel corrector és fàcil, és una feina agraïda. Per altra part, jo què diria, primer potser una prèvia, que és que jo em resisteixo a considerar Proa una editorial de Barcelona o fins i tot de Catalunya, perquè d'alguna manera una editorial és els lectors que té i són les obres i per tant els autors que té, i tant els lectors com els autors són de tots els països catalans. I per tant, que estiguem aquí nosaltres, doncs és com si TV3 hagués de ser una televisió barcelonina, que no és el cas, oi? Jo m'hi resisteixo una mica, això. I pel que fa a una cosa, em sembla que la qüestió dialectal, una qüestió també important, ho dic tot una mica desordenadament, és quina mena de llibre tens al davant. En aquest cas, no oblidem que és una novel·la amb un narrador en primera persona, que és un personatge, que s'entén que és un personatge mallorquí, encara que no es digui el nom. I, per tant, aquí jo crec que hi ha més marge per la marca dialectal. I fins i tot també més marge, no només per la qüestió dialectal, sinó per certs usos que haureu detectat informals de la llengua. Que, per altra part, he de dir també que els correctors, a part d'això que és el primer detector, que és això no em sona, això no em sona, aquí a l'Institut crec que s'ha de dir també que el diccionari de l'Institut dona accés al diccionari descriptiu, a part també d'acollir el diccionari del Covemoll, que crec que són eines pels correctors, també per anar una mica més enllà de si això em sona o no em sona. Tot plegat, bueno, no sé on anava a parar, però crec que d'una banda corregir les obres del Sebastià és fàcil de fer, i per altra part jo crec que ens devem molt a l'obra en concret. És a dir, però hem publicat autors valencians com en Martí Domínguez, en Mira, la Raquel Ricard, recent Premi de la Crítica, etc. I cada escriptor, no només cada escriptor, utilitza el seu, com en diuen ells, com en diu Vicent Alonso, català matisadament valencià o matisadament mallorquí, sinó que cada novel·la et demana també un to més dialectal, més, com abans ell deia, un adjectiu poc apreciat, una mica més costumista, depèn de la novel·la. Jo crec que és que estem en funció de la novel·la i del narrador. I en aquest cas jo crec que un narrador en primera persona del segle XXI, etcètera, etcètera, amb les característiques que sabem que té, bueno, doncs la llengua aquesta funciona, tenint en compte claríssimament que és un artifici, que la literatura és un artifici, les novel·les són un artifici. Fins i tot quan fem diàlegs, Déu me'n guard que féssim els diàlegs, que reportéssim els diàlegs reals que tenim, oi? Però crec que com a artifici funciona
Perfectament, sí. I sí que és veritat que, en el cas del Sebastià, en aquest cas no, però amb alguns autors valencians, sí que mirem de buscar també correctors de la zona. Hi ha una novel·la, per exemple, que tenim al forn d'una escriptora, una periodista de prop de Castelló, que sí que fa una novel·la més realista, més actual, amb una narradora en primera persona d'avui que utilitza una llengua informal, que aquí sí que hem anat a buscar un corrector de la zona perquè ens ajudi, no? A veure fins on podem estirar. Una sensació que he tingut jo al llegir el teu llibre és que en el model de llengua que utilitzes tens la voluntat de facilitar la incorporació de variants lèxiques, de variants denominatives que són d'àrea restringida al cabal lèxic general, al cabal lèxic de tots els lectors, i que això ho fas a través de tres procediments diferents. És a dir, hi ha vegades que pel context, encara que tu no coneguis aquella paraula, ja veus el que significa, però hi ha altres vegades que quan el context no ho deixa clar, t'arregles tu per explicar-ho, no? Quan parles de les llosques i dius, a veure, això de llosques aquí pel context no es veu el que és. Doncs al darrere ja dic puntes de cigarreta i llavors ja queda aclarit. Tinc la sensació que de tant en tant fas aquests aclariments i és una manera de fer que una forma, que en principi és un mallorquinisme o que és pròpia d'una àrea més restringida, pugui ser incorporada al cabal lèxic dels lectors de l'àrea que siguin. Després hi ha un altre recurs que m'ha agradat molt, que és el de la geosinonímia. I és que vas alternant formes. Fas servir arena moltes vegades i una deixes anar sorra. O dius mandra i acabat al cap d'un parell de ratlles poses la peresa, que et serveix per evitar la repetició, però alhora també serveix perquè si algú no entén alguna forma, doncs entengui l'altra, o perquè vegi que totes dues són catalanes, que peresa és perfectament vàlida, igual com ho és arena. O fas això de posar xerrar i parlar, o posar el ca i el gos i la cussa i el quissó i els vas posant tots un al costat de l'altre. I acabat el tercer procediment és aquest de fer explicacions lingüístiques. Abans t'he llegit una de molt bonica, el Magí, aquella del Manescal, que la trobo preciosa. I ja que ha sortit el Ramon, el pastor, en llegeixo un fragment jo, un fragment que m'ha agradat molt, en què es veu com el pastor fa servir formes mallorquines i ell mateix explica què són, explica els roters, i llegeixo aquest fragment i amb això doncs jo acabo i et cedeixo la paraula. Darrere seu hi havia un tancat amb figueres, i més enllà de les figueres, majestuosa, una gran alzina. A prop de l'alzina, una cabana feta de pedres amb el sostre de volta que em va cridar l'atenció. «Jo sempre he sentit que en diuen barraques», va afirmar en Ramon. «Les feien els roters, els pagesos que conreaven les rotes a canvi de donar una part de la collita al senyor de la finca», em va explicar. «Són el que veus, pedres posades una damunt l'altra i al damunt de les pedres una jàssera i un sostre de troncs, després un altre sostre de pedres i tot tapat amb terra de call vermell». I la sensació que tinc jo és que tu tens la voluntat de formar lingüísticament el lector, que ho vas fent amb píndoles, que les vas dosificant molt sàviament, però que fas també aquesta funció de filòleg que deia Adés en Magí. És així? Fons, feia mèrits per entrar. És així, no la dels mèrits per entrar, sinó aquesta voluntat pedagògica de formar el lector i de donar-li a conèixer formes que són d'àmbit restringit però que haurien d'estar a l'abast de tothom. Hi ha una mica això, és a dir, no sé si arriba a ser una voluntat pedagògica, però és cert que de vegades algun lector m'ha dit que ha après alguna paraula llegint un llibre meu, justament han llegit una que fa poc algú me va dir, no sabia que era una jàssera, ara sé que és una jàssera perquè ho vaig llegir a ràbia. Dic, doncs mira, si, només per això ja val la pena t'ha llegit el llibre, no? És a dir, això sí que surt una mica involuntàriament d'aquesta certesa que he dit abans que totes les paraules són meves o són nostres, no? I m'agrada posar-les juntes perquè jo crec que els parlants de català moltes vegades són parlants vacil·lants, que tenen por. Està bé dir això? I està bé que en un test literari vegin que la seva manera de dir-ho i la manera de dir-ho d'un altre lloc bé, són totes vàlides. No? Però
I a més hi ha una qüestió fonamental i és que m'ho passo bé, m'agrada, no? M'agraden molt les paraules, no? Això crec que és una cosa que ens passa a tots els escriptors i a tots els que som aquí. Però abans en Josep ho ha dit i m'ha fet il·lusió, és a dir, a mesura que escrius te n'adones més i més del valor que té cada paraula, no? És a dir, del pes, és a dir, cada paraula realment és extremadament valuosa i no només té un sentit específic o una polisèmia, sinó que té ressonàncies, no? Reverbera, no? I te n'adones que segurament en calen menys de les que et pensaves quan escrivies els primers llibres, no? Que la tendència, almenys la meva, era acumular i afegir. I ara és al revés, és anar traient i deixant aquelles paraules que crec que té sentit que estiguin allà, no? I per mi té sentit que en una història que una de les protagonistes és una cussa, doncs li diguem cussa, li diguem gossa i parlem de cans i de quissos i de gossos i de tot, perquè així és la vida, no sé, i així és la llengua, no? I sí, és a dir, m'ha agradat molt aquesta anàlisi que has fet, no m'havia aturat a pensar, o que hi ha tres maneres de... I dius, sí, ho faig, no d'una manera planificada, però sí amb aquesta voluntat de... Al final, de subratllar un fet molt obvi, però que és fonamental. Al final, una novel·la, com qualsevol obra literària, no és més que llenguatge, no és més que llenguatge i llengua, no és res més. No? Tota la resta és una convenció i una apel·lació a la imaginació dels lectors. No? Jo li estic demanant als lectors que s'imaginin uns paisatges, uns gossos, uns homes, unes dones, però tot això no hi és. En realitat només hi ha les paraules. No? Aquest, de fet, és el prodigi de la literatura, no? Per dir-ho així. I quan te n'adones d'això, carai, és a dir, la relació, el vincle que estableixes amb aquestes paraules és cada vegada més fort. No? No sé. Seria una cosa així. Molt bé. Molt bé. Doncs moltes gràcies, Marc. De moment ho deixem aquí, la taula, però ara obrim pels que sou aquí presents per si algú li vol formular alguna pregunta. I anem una mica fora de temps, és a dir que... Una, dues... Presidenta, has fet el gest? Ah, perdó. No t'atreveixes, que has vist massa... Massa una allau, una anàlisi. Digues. La intervenció de la Mar m'ha fet donar voltes amb una qüestió que he pensat que hi haurem de pensar, perquè nosaltres normalment, fixa't que defensem que... És a dir, el model integratiu, aquest model inclusiu, sí, del català, etc, etc. Però sempre diem, però a l'hora de tu fer servir una determinada varietat, sigues sistemàtic. I aleshores, en aquest sigues sistemàtic, que està posat en una transparència de l'Isidor Marí, que no hi deu ser l'Isidor, però en una transparència de l'Isidor Marí, una de les vegades que... Estàvem explicant la gramàtica i, és clar, com que la gramàtica dona totes les opcions, etc, etc. I recordo molt bé aquesta transparència, que tal. I m'has fet pensar, m'has fet pensar que hi haurem de pensar una miqueta. Bé, jo també, sí. Tot es pot fer. Al final, la lliçó és que es pot fer tot. Pot ser sistemàtic o pot ser... Sí, és clar. La Mar ha posat aquest exemple. De vegades tendim a pensar que molt de l'èxit característic del Principat no existeix a les Illes. I
si no existeix, ha existit fins fa poc. Exacte. L'exemple que has posat d'arena i sorra, des de la perspectiva actual, sí que és vera que arena és, arena és el mateix que sorra, però des de la perspectiva medieval no ho era, com ha explicat molt bé Joan Beny. Sorra eren pedres que feixugues amb què es llestaven les embarcacions i amb el temps una paraula va substituir l'altra, però a Mallorca, sorra, concretament a la colònia de Sant Jordi, que no estan fora tampoc de Llum Major, hi ha un lloc que fins fa dos dies el referent ha estat destruït per allà de la sorra. I els mariners sabien que era sorra. De sorra no és arena, són pedres grosses. Ho dic perquè de vegades perdem de vista la qüestió diacrònica. La tenia present. La sorra és com un tascó que va anar separant arena i ens ha deixat arena en el bloc occidental i arena també a les Balears, amb la peculiaritat que allà es manté també el significat de sorra com aquest material més pesant que es feia servir de llast. Però el que és bonic aquí és veure l'evolució semàntica, no? És com hi ha aquest tascó que agafa la zona oriental del Principat i separa el Balear del i el bloc occidental, que tenen aquestes concomitàncies. De fet, el doctor Beny, una de les coses que ha estudiat moltes vegades és justament les concomitàncies que tenim els que parlem occidental i els que parleu balear, els dos dialectes, sí. El cas de vigilar és que el tascó no et caigui a sobre. Que no te caigui, això és important. Una banda o l'altra, eh? I no ens ho pagari. No, una cosa, anant a una altra banda, però també constatar que el català és perfecte, també vàlid, com no pot ser altrament, per construir relats de ficció sobre realitats en principi multilingües. No? Mm-hmm. Ho dic perquè Ràbia seria una història en què els personatges podrien parlar alemany, anglès, francès, castellà, urdu i no sé quants idiomes més, però tots parlen català pel simple motiu que ja hem anat dient, que és que un relat de ficció és una convenció i entre elles hi ha la de la llengua que es fa servir, com s'ha fet sempre per altra banda, i ho veiem també a les pel·lícules, no? I tothom parla sempre en un idioma i representa que en parlen molts, no? I ja està. I vos també, allò que sempre veiem a les pel·lícules doblades al castellà, algú habla mi idioma i tots parlen castellà, no? Doncs això també en novel·la funciona. Això és la traducció del... Clar, en anglès diuen English. Sí, i quan el tradueixen sempre posen el meu idioma, correcte. Bé, hem sentit una novel·la escrita per un mallorquí, llegida alguns fragments per una... amb accent occidental, és la riquesa de la nostra llengua. Penso que has passat l'examen amb bona nota, Sebastià. Demà, quan entris a la reunió de la secció filològica, espero que els companys t'aplaudeixin, si no ja ho demanarem. I si no hi ha res més, doncs ho deixaríem aquí, aviam qui és el guanyador de l'any que ve, guanyador o guanyadora, que el convidarem també a passar aquest examen suau. No. Sí. No. És un examen suau, però és una mica com el narrador d'aquesta novel·la, que sembla que no... que va tranquil, que va fent, però llavors va dient coses com aquelles, van passant. Sí, com aquells alemanys que cauen dels avions allà, com caien les bombes. Molt bé, moltes gràcies a tothom per l'atenció, per venir-hi, per ser-hi, per parlar. Josep Lluc, Sebastià Alsamora, Mar Massanell, Màrius Serra, president Nicolau Dols, i fins l'any que ve. Moltes gràcies.